Soc Mercè Triadó, TF del Carmel. Primerament, una forta abraçada per tots els queis companys i companyes que esteu de baixa. Us esperem ben aviat. Segur que ens en sortirem i aviat farem el que millor sabem fer. Cuidar, tindre cura de tots els nostres usuaris i sobretot dels més febles. Entre tot l'equip, tècnics, coordinadors i treballadors familiars ens en sortirem. Molta força i endavant. Un petó molt fort a tots. Hola, sóc Antònia Laossa, treballadora familiar del barri de la Maternitat, i era per encoratjar-vos, com fan molts companys cada matí, i que res, que continuem i que ja arribarà un moment que podem sortir i anar a la nostra, i mentre doncs, ens toca cuidar de les persones més vulnerables que estan a les nostres mans. Un petó a tots, companys, ho aconseguirem. Hola, companys, sóc Laura, formo part de l'equip de gestió i coordinació de Numància i jo també us vull agrair per tot l'esforç que esteu fent en aquests dies. La nostra tasca és molt necessària per a moltes famílies i és per això que em sento molt orgullosa de tot el que estem fent en aquests dies i us dono les gràcies. I sobretot molts ànims i molta força per tots aquells que us esteu recuperant o que teniu familiars. Així que moltes gràcies i endavant.